Som un grup de voluntàries del Centre de Cultura. Volem col·laborar en certa manera amb l'Ajuntament, com que els molins ens estan recuperant i nosaltres, com que ja no tenim edat ni força per anar a picar, pues hem pensat que era una bona manera i d'una manera implicant el poble, perquè totes aquestes coses ens han duit les persones que volen col·laborar, els veïns i veïnes del poble. Però vam pensar que seria una bona idea de fer poble i de col·laborar, la veritat. Hi ha de gent que es tura a comprar i això, com que tot són coses típiques fetes a casa, tot està fet al moment, tot està fet, no hi ha res que sigui congelat, tot ho feim al moment. I que, bueno, el que cada vol fer, hi ha formatjades de verdura, canyetes de sobrassada, panets de sobrassada, més panets de sobrassada, coca de tomàtiga, bunyols, pinxos de truita, tenim magdalenes de ron i passes, o sigui que mira, ja veurem, és un projecte que no ho havíem fet mai, ho feim amb molta il·lusió i esperem que funcioni, eh? Tenim molta varietat d'articles. He vingut amb la meva botiga, la meva mare, que diu Papers i Més, i he vingut a vendre. He vist unes polseres que valien un euro, que de troc estaven molt guapes, que feien allà uns africans.